Com gairebé cada tardor, els quioscs del país s'inunden de nous col·leccionables, podent construir el Titanic o reunir les figures dels personatges d'una sèrie de televisió. Normalment, aquestes promocions al principi tenen un preu molt baix, però a la llarga el preu es va encarint. A més, és gairebé impossible saber des d'un principi quants fascicles té la col·lecció i quants diners ens haurem de gastar. Potser un segon o tercer fascicle et costa 3 euros i a partir del tercer o quart ja són 6 i 7. Això els normalets. Llavors a partir d'aquí ja no ho compren. La clientela normalment ja coneix els problemes que hi ha i saben el que passa. Diuen, bueno, i després què? Per això molta gent et pregunta allò de la subscripció directament en el distribuïdor de la col·lecció. Però generalment és una compra d'aquesta supercompulsiva, de venir, agafar-se el que li agrada perquè l'ha vist a la tele, o sigui, et ve a dir l'anunci de l'ovillo aquest d'1 euro. I ja està, o sigui, van molt directes, però que ja ho veus que no serà per interès de tota la col·lecció. D'altra banda, també hi ha moltes col·leccions de llibres en què els exemplars anunciats no són els que podem trobar al quiosc. Abans de començar una d'aquestes entregues per fascicles, podeu preguntar al vostre quiosquer les condicions. Si no us convenç, segurament podreu trobar el mateix producte a una botiga especialitzada i a un preu més econòmic.